I la idea dels mediterranis sí que és una mica de que t'has de parar per menjar, s'ha de menjar a taula, això es va perdent i això és dolent que es perdi, per la dieta i per les relacions humanes, per les dues coses, però és dolent que es perdi. En el món anglosaxó hi ha més la idea, esquematitza, però és una mica així, de que menjar és una parada inevitable que hem de fer curta i ràpida perquè hem de tornar a produir. És una mica caricatura això, però perquè ens entenguem, que aquesta idea no és massa bona. Jo recordo una imatge que l'he viscut jo i l'he repetit molt, i la gent que hagi estat a Nova York ho recordarà, a l'hora de dinar a Nova York, a les escales dels gratacels de Manhattan on hi ha oficines, veus una pila de treballadors executius i executives, tots ells la mar de ben tracats i empurvedats, no? Que estan seient a les escales, menjant doncs, una hamburguesa i no sé què més, que està apujat a terra de les escales. La culpa no és l'hamburguesa, d'aquesta manera, aquesta idea del que és dinar, això és un desastre. Reitero, per les relacions humanes i també perquè és evident que així no es menjarà, no es pelarà una fruita en aquestes condicions. Un gelat serà més còmode, no? I no farà un plat de verdures sinó una hamburguesa cada dia. Llavors això sí que no és una bona manera de menjar. Llevat que doncs, a l'hora d'esmorzar hagi sigut molt correcte i que a l'hora de sopar doncs, també ho sigui, cosa que tinc els meus dubtes. No?